En el cas de l'Enric, m'agradaria que expliquessis què és un pla de negoci, un pla d'empresa, i per què us va servir, no? I en la resta de projectes, si heu utilitzat un document, heu realitzat un document similar, ja sigui un pla de comercialització o de desenvolupament, de projecte, etc., que us hagi ajudat, no?, a portar endavant aquest projecte, no? En la línia que us deia abans d'aquesta història de credibilitat que s'ha d'anar construint quan innoves, doncs perquè apostin per tu institucions o que et donin ajudes o que vingui un inversor i et posi diners, el pla de negoci és un d'aquests checklists que has de tenir. Bàsicament un lloc on te digui com guanyaràs diners, o sigui, com faràs diners, com t'entraran diners i com te'ls gastaràs. I a partir d'aquí, si hi haurà un resultat positiu o negatiu, òbviament si fas el model de negoci sempre ha de sortir resultat positiu, però dit això, i que té un pes específic doncs, perquè estigui pensat i que la gent amb qui parles entengui que has tingut en compte les variables que siguin necessàries, és a dir, que es vegi que està pensat i que té sentit. Dit això, el pla de negoci bàsicament te l'inventes. Discrepo. Bueno, ja t'ho dic jo que te l'inventes. No hi ha cap pla de negoci que es segueixi, que es compleixi, no és molt difícil encertar-la. Llavors, des d'aquesta premissa que tothom estem d'acord i que després mires el que vas posar i el que ha passat, mai sembla com una bona castanya, amb la qual te l'inventes, sempre te l'inventes. Està bé inventar-te'l, no ho dic en negatiu, dic que te l'inventes perquè has de saber ser flexible en quant a com guanyaràs diners, perquè has de intentar posar-hi moltes coses possibles. Ha d'estar ben fet, no em malenteneu, ha d'estar ben fet en el sentit que has de tenir la majoria de situacions pensades i sabem que et gastaràs els diners i tal, però és un tema de credibilitat. És un tema de que si et ve algú i et diu que et posarà 1 milió d'euros per desenvolupar no sé què, si la despesa d'oficines és la més gran, doncs potser el que pensen és que el que vols és fotre unes oficines espectaculars com pim-pom i no sé què, no sé quantos. Això dirà coses del que tu pretens construir per a negoci. Però com guanyaràs diners, sobretot en moments on no saps com guanyaràs diners, això jo crec que va molt lligat amb el concepte d'innovació i disrupció. Si tu estàs fent alguna cosa realment disruptiu, per definició no s'ha fet mai, no saps com guanyaràs diners. I aquí ve que tu fas una hipòtesi i dius, mira, jo crec que hi haurà tants usuaris que pagaran X diners per això. I com ho saps? Doncs no ho sé, perquè no hi ha cap usuari al món que a dia d'avui estigui pagant res per això. Amb la qual cosa, a partir d'aquí, la persona que tens davant podria aixecar i marxar, o tu el pots convèncer explicant-li, mira, ara mateix no hi ha usuaris que paguin per això, per aquest motiu, per aquest motiu, per aquest motiu. I jo estic posant coses a sobre la taula per fer que sí que paguin per això i a més pagaran aquesta quantitat. I les referències que tinc d'aquesta quantitat són la que sigui. Nosaltres, per exemple, ara a l'aplicació, la lactància és un no sector, és a dir, la indústria està acostumada a fer diners quan la lactància fracassa, no quan la lactància va bé. Llavors, clar, com guanyarem diners amb la lactància? Si la lactància poses el nen al pit, ja està, és gratis. Per què la gent hauria de pagar? Dit això, nosaltres creiem que estem donant prou valor a l'ús de l'aplicació com perquè les mares vulguin pagar. Llavors, el que estem fent és demanar-li a les mares quan pagaríeu per això. I hem obert una passarel·la de pagament per quan les mares, efectivament, al final del procés d'utilitzar l'aplicació de determinada manera, els demanem si pagarien. I elles, de manera voluntària, fan un pagament que és flexible. No paguen una quantitat que els demanem, sinó que és un slider que el poden posar a 0 o a 50 euros i paguen. Quan anem als inversors els diem, mira, nosaltres creiem que guanyarem aquests diners i guanyarem aquests diners perquè ara els hem mostrat això a 2.500 usuàries, d'aquestes 2.500 usuàries el 6% ha decidit que pagava i de les que pagaven el 30% ha pagat més de 10 euros. Llavors, amb això m'invento un resultat amb una escala més gran, amb valors més grans i crec que podré guanyar tants diners. Aquesta manera de justifica que està pensat el negoci, però no vol dir que es compleixi. Està pensat, té un element de credibilitat al darrere per fer que la gent et cregui. No només amb els inversors, quan te'n vagis a una institució com l'X o quan te'n vagis a algú a demanar-li l'ajuda o quan te'n vagis amb un enginyer que et desenvolupi no sé què, també li hauràs de fer una història de credibilitat perquè... O quan vols incorporar algú al teu equip. Quan vols incorporar algun equip. Al final, per mi aquesta història de credibilitat es va repetint constantment
treballaran per tu versus treballar amb un altre en funció de la credibilitat que tu li diguis de que això s'ho passarà bé, guanyarà diners, anirà molt bé, l'ambient de treball serà bo, se sentirà implicat, el que sigui. I a cada un de les àrees has de tenir una credibilitat. Però el pla de negoci és inventable 100%. Bueno, nosaltres ni pla de negoci ni res, Vull dir, no... Nosaltres, el nostre objectiu era que qualsevol professional que treballa a l'Institut Català de Salut pogués utilitzar aquesta aplicació perquè era una aplicació que ens ajudava, ens permetia millorar la salut del pacient i, per tant, per nosaltres transferir aquest coneixement a qualsevol professional que el pogués utilitzar era la clau. Vull dir que en cap moment ens vam plantejar fer un negoci de l'aplicació, és a dir, no ens ho hem plantejat mai. Simplement el que vam fer, l'únic que vam fer era quan vam presentar Innovix, sí que allí tens d'una forma estructurada, sí que t'identifica quines són les necessitats del projecte, te fa reflexionar sobre quins recursos necessites, humans, materials, tecnològics, i és l'únic que hem fet nosaltres, ha sigut el format que ens han demanat a Innovix, en el qual d'alguna manera sí que fas una reflexió d'aquelles necessitats que necessites per poder tirar endavant aquest projecte. Jo insisteixo que la nostra potser difereix molt del que hi ha aquí a la taula, perquè nosaltres el que generem és una aplicació tecnològica que permet millorar la salut del pacient en base al coneixement dels professionals. I com a Institut Català de la Salut el que fem és ficar-ho a la disposició perquè qualsevol professional de l'ICS la pugui utilitzar. En cap moment hem plantejat fer negoci ni res d'aquest format. Però potser l'ICS sí que fa negoci. Clar, és que jo crec que sí que això es pot transferir a d'altres comunitats, etc. De fet, ara estem en un punt en què, com es coneix l'aplicació PROS a nivell del sector, ja tenim altres proveïdors que estan interessats a implantar-la a les seves organitzacions. I aquí hem començat, amb el Pep Besora, un registre de la propietat intel·lectual. El que sí que hem fet és registrar la propietat intel·lectual del PROS i estem treballant per al tema de possibles convenis amb altres organitzacions que no són l'Institut Català de la Salut, sense un model de negoci, insisteixo, però... Sí. Al final, el model de negoci el que et serveix a vegades és d'establir quina és la unitat econòmica. No sempre és diners a la teva butxaca, a vegades és estalvi de costos per un tercer. Però això és un model de negoci, també. Llavors, molt a mi pesar, perquè jo estic molt en contra del model de negoci, com a tal, com a business plan conceptual de vendré tanto, gastaré tanto i ganaré tanto, és veritat que es regeix molt tot per al model de negoci. Totes les ajudes europees, si no veuen l'impacte econòmic que generaràs, ja pots anar a reclamar el que vulguis, que no et donaran ni un cèntim. O sigui, el model de negoci és molt important, sempre és molt important. I insisteixo, amb les rabietes que m'agafen a mi perquè sigui tan important. Però és veritat que has d'entendre molt bé quina és la unitat econòmica del valor que tu estàs creant. I a vegades no és per tu, és crear valor. I tal, de fet, hi ha tota una línia força interessant que s'està discutint, sobretot en temes de salut, que estan intentant quantificar que hi hagi una línia de la compta de resultats d'una empresa que no sigui euros com a tal, sinó que sigui aquest valor no tangible que tu estàs creant, ja sigui amb impacte social, etc. Intentar reflectir-lo, i el que passa clarament és difícil, però cada vegada hi ha més consciència a les empreses i a les institucions de que hi ha d'haver generació de valor. Moltes vegades, si tu, que un professional està utilitzant el teu checklist i està estalviant temps, doncs ja estàs creant valor i algú pagarà per aquest temps, algú, igual a l'ICS o els permisos professionals o qui sigui. Nosaltres en aquest sentit estem una mica en la línia que comentava ella. Nosaltres no ens hem plantejat mai fer negoci, sinó transferir aquest coneixement, però en la línia del que diu ell també entenem que això sempre té un impacte que es pot quantificar amb diners, potser, i es pot quantificar també amb impacte sobre la salut i benefici. I és per això que el que més s'assemblaria al nostre model de negoci és l'avaluació de com l'implementem i quins resultats esperem que hi puguin haver. I també farem un estudi de cost-efectivitat d'aquesta mesura. I aquí sí que és veritat que t'ho inventes. Nosaltres el que ens inventem és dir, a veure, si això ho posem a l'ECAP, quanta gent ho farà servir? I t'ho inventes.
Si això ho fan servir, quanta gent... Hipotetitzes. Quanta gent que ho faci servir després farà el cribatge? Dels que facin els cribatges, quan després aplicaran els tractaments i les mesures? Quin resultat esperem que es derivarà d'aquests tractaments i aquestes mesures? Aquí utilitzes assajos clínics, però sí que vas fent una cadena de simulacions, tenim un Excel molt gran, amb molts escenaris, per veure quin pot ser l'impacte i al final intentarem provar-ho amb la realitat, amb un projecte, doncs per fer. Jo crec que això seria el que més sembla a un pla de negoci per part nostra. A veure, jo per la meva part us dic que per transferir una empresa, si no fas un pla de negoci, no li passes. És a dir, les empreses grans industrials volen veure números i tu has de donar-li números. Clar, sabeu lo difícil que va ser poder calcular quants taps de cera es tenien que treure? Saps quantes a l'ICS havia ja, perquè l'ICS havia apostat per un altre mecanisme més sofisticat però més car? És a dir, encara que no sigui potser molt estructurat, sí que vam tenir que fer un pla de negoci amb números perquè l'empresa que ens ha comprat la tecnologia volia veure que allò li seria eficient. Si no feia negoci, la companyia no ens ho comprava, no? Perquè en aquest cas sí que són productes que bé, en el cas de la pistola, doncs, o els implementen els serveis públics de salut com una nova utilitat, un nou aparell, o bé, una de les coses que vam utilitzar com a argument és de que, buscant, vam veure també que als Estats Units hi havia un mercat de negoci dels taps de cera. O sigui, ens vam posar a mirar i vam descobrir que hi havia un mercat de milions de dòlars al voltant d'això, de productes que la gent, perquè no es pot intentar treure un tap de cera, que tampoc és una cosa tan complicada, i que això es podria vendre com a les òptiques ara ens graduen la vista o ens posen un audífon. Llavors vam dir, aquí hi ha una altra via, això l'empresa ho va entendre i va veure que era una opció i sí que el vam fer. Què vam fer? A l'IDIAP Jordi Gol tenim una economista que s'ha format en Economia de la Salut, una altra persona també ens va assessorar que portàvem una unitat d'innovació que està del Vall d'Hebron i vam anar-lo fent nosaltres, això també ho dic, no vam contractar un expert, ens van donar les pautes i vam fer-ho. I en el cas de l'altre producte va ser el mateix, perquè aquí clarament són productes que es posen al mercat per ser utilitzats. Passa que jo sí que volia insistir que en el món de la salut moltes vegades els plans de negoci tenen que anar per mirar quina despesa pots evitar als serveis de salut, que en el cas de l'ACTAP, l'antitaps, està clar, és a dir, si jo no compro llets industrials i algunes a més són sota prescripció mèdica, n'hi ha que són impepinables que s'han de prendre, però a les persones els estic estalviant la despesa de comprar una llet artificial, que és molt cara, i la mare pot donar aquest suport. Això és un exemple. Però en els dos casos que ells han explicat, un relacionat amb la seguretat i l'altre amb la patologia cardiovascular, si tu no dones medicaments que no estan indicats, el sistema públic s'estalvia molts diners. I si a més el tema de la seguretat moltes vegades està relacionat amb medicació inadequada, que crea efectes adversos i més costos al sistema, per tant, jo crec que clarament són casos que s'han de mirar riscos i s'han de mirar els diners que s'estalvia al sistema, que en el fons els guanya, perquè els té per altres accions. Passa que a vegades aquests plans de negoci són difícils de fer entendre amb una companyia que el que vol és generar ingrés i no estalviar-se. Llavors, jo penso que els estalvis van pels sistemes de salut públics.